estem tan complicats el món dels escacs que tinguem que fer tot això? Bueno, deixeu que facin el que tinguin que fer, que siguin 6. Bueno, després un altre dia també parlarem de que hi han exactament, en el Campionat d'Espanya, de segona divisió hi ha 4 jugadors. En el de primera divisió també hi ha 4 jugadors. I en el de divisió d'honor n'hi ha 6. Però per què 4, 4 i 6? I a més, aquests 6, 4 han de ser, o són, de bandera estrangera, i només 2 amb bandera espanyola. Però ara que seran 7, poden ser 2 amb bandera espanyola i 5 amb bandera estrangera. Un campionat d'Espanya i quasi tots són estrangers. I això fomentem els escacs espanyols, catalans, i tot això. Aquestes són maneres de promocionar tot això. Això és un altre tema que ja el detallarem posteriorment més endavant. Jo el que... i tot això, les jugadores no diuen res. O esclar que no diuen res, les jugadores. O esclar, perquè les jugadores, mentre vagin jugant a un puesto, a l'altre, van cobrant d'un, de l'altre i de l'altre. O esclar, que no diuen res. I els jugadors mai, aquestes jugadores no diran mai res, i els interessa que hi hagin. I quan més campionats, millor.